Avui es comencem el dia a la ciutat de Delft i el finalitzarem a La Haia. És famosa per la seva ceràmica i la Universitat Tècnica, i també per la seva afinitat amb la família real holandesa. El vincle de la Casa d'Orange amb Delft té el seu origen quan Guillem d'Orange va fer de la ciutat la seva residència, el 1572, i des d'ella va dirigir la rebel·lió contra Espanya durant la Guerra dels 80 anys. Guillem d'Orange va ser assassinat el 1584 pel catòlic Baltasar Gerard, i al no poder ser enterrat al panteó familiar que tenien a la ciutat de Breda, que estava en poder dels espanyols, es va decidir enterrar-lo a l'església nova de Delft, iniciant així una tradició que la Casa Orange encara continua mantenint, enterrant els seus membres en ella, convertint la seva església en panteó real. When I first met you, I knew just what to do. I had to get to know. Delft és una ciutat de 100.000 habitants i és coneguda com una ciutat universitària amb una població estudiantil jove que contribueix a donar una vida nocturna sovint animada a la ciutat. Durant el segle XVII, i gràcies a la indústria de la ceràmica i a l'obertura d'una seu de la Companyia de les Índies Orientals, Delft va viure la seva edat d'or, però amb la invasió dels Països Baixos per part de França i Anglaterra va començar el declivi de l'economia de la ciutat, sent superada en importància política i econòmica per les seves veïnes La Haia com a centre de govern i Rotterdam com a ciutat portuària. Forever you're my queen and baby girl I'm your king. L'església vella data del 1246 i és l'església més antiga de Delft. Cal destacar que la seva torre està sensiblement inclinada per la poca fermesa del terreny sobre el qual està assentada. Amb 75 metres d'alçada, actualment presenta una desviació de gairebé 2 metres de la vertical. El Palau del Príncep, avui museu, inicialment va ser un monestir fundat el 1413, en el que Guillem d'Orange va residir habitualment entre els anys 1572 a 1584, any en què hi va ser assassinat. D'aquí el nom de l'actual edifici. Delft compta amb una de les millors escoles d'enginyeria i tecnologia d'Europa. En contrast amb els canals d'altres ciutats holandeses, els canals de Delft són més estrets i d'aspecte medieval. El canal de Vliet, que connecta Leiden amb Delft, es va construir l'any 47 de la nostra era, sota l'ocupació dels romans, i es va convertir en una important ruta comercial a l'edat mitjana. Aquí, al canal de Vliet, posem fi a la nostra visita a Delft. I ara anem a buscar l'autocar per posar rumb a La Haia. En mitja hora ens hem plantat a la ciutat de La Haia i la primera visita que hem fet és el Palau de la Pau, que va ser construït dels anys 1907 al 1913 i és la seu de l'Oficina Internacional de la Cort Permanent de l'Arbitratge.
És la seu del govern, però no la capital. És famosa per ser el lloc on s'ubiquen alguns dels organismes internacionals més importants del món. És, a més, la capital administrativa del país. Estem davant d'una de les residències de la Casa Reial a La Haia, que es va convertir en propietat de la corona holandesa el 1609, quan el poble la va entregar com a obsequi a la vídua de Guillem d'Orange. En l'actualitat, la residència funciona com el lloc de treball del rei d'Holanda. De fet, aquesta ciutat és un d'aquests llocs inesperats que quan el coneixes t'arribes a plantejar per què no totes les ciutats són així. És la tercera ciutat dels Països Baixos després d'Amsterdam i Rotterdam i es tracta d'una localitat totalment construïda a escala humana i que continua conservant un aire de població petita, gairebé de poble. I és una de les ciutats més verdes d'Europa i quan pesen les cames sempre hi trobes una bicicleta o un tramvia a mà. Al fons d'aquesta imatge es veu el famós Hotel des Índies, que és un antic palau construït especialment per albergar les llegendàries festes del baró Van Breinen i els seus amics. Més tard va ser transformat en un hotel de luxe i va ser la residència d'estadistes com Eisenhower i Churchill. Per les seves sales hi han desfilat reis, emperadors, premis Nobel i tots els grans noms de la cultura. Josephine Baker, quan hi anava, reservava una habitació per ella i una altra per la seva mascota. I la gran bailarina Anna Pavlova va morir en una de les seves habitacions. Ara ens trobem al castell de Binnenhof, que és un dels complexos d'edificis més importants dels Països Baixos. És el centre parlamentari més antic que encara funciona al món, d'acord amb el seu disseny original. I és també el nom d'un conjunt d'edificis de la ciutat de La Haia que des de l'any 1446 ha estat el lloc de reunió del Parlament holandès. Està situat al centre de la ciutat, al costat del llac, i alberga la seu dels Estats Generals dels Països Baixos, el Ministeri d'Afers Estrangers i l'oficina del primer ministre. Per no disposar de més temps, ens perdem la visita al Museu Marie-Suisse, que per referències que tenim és una de les visites més imperdibles de La Haia. Però al disposar només de 5 hores hem tingut que escollir l'opció més pràctica, que no sempre és la millor, que és la de fer el recorregut dels seus carrers sense distreure'ns gaire, i ens prometem que tornarem. Més o menys ja hem vist el que per referències ens ha semblat el més interessant de La Haia, encara que només ha estat l'exterior. I com que s'està fent tard, hem de tornar al lloc on ens ha deixat l'autocar, que ha estat davant de la Real Escola de Belles Arts. I mentre esperem, aprofitem per entrar-hi i anar als serveis. Un cop dalt de l'autocar, aquest ens ha portat a la zona balneària de la platja de Scheveningen, amb tota mena d'atraccions i restaurants, on també es troba la famosa Nòria Pier. Ara estem davant de l'Hotel Carhaus, construït en 1818, que durant l'època de major esplendor, diversos reis i caps d'estat van ser els seus hostes. Hem dinat en un restaurant a peu de platja d'aquestes galeries
que estan davant del conjunt de lleure del de Pierre i amb la seva espectacular nòria. I aquí posem fi al quart capítol de Flandes i els Països Baixos. I demà continuarem el 5è amb Amsterdam i Brussel·les.